Crec que és el vi que he macerat menys, és a dir, faig blancs, però aquest no l'he macerat gairebé, és un barret estàtic, 5 dies de barret estàtic i inox, no hi ha res més. I és això. Digue'm que li serveixi al cantant. Per què xarelo? El xarel·lo perquè és la varietat que jo sempre he tingut, que m'ha donat al meu voltant, és una varietat que ens ha acompanyat. Quants tipus de xarelos diferents n'hi ha? O n'hi ha un? Jo crec que hi ha molts tipus diferents de xarel·los i això no sé si és bo o dolent. Vins joves, tu creus que millor, altres acidesa, suposo, encara no tenen tota la sabidoria que tenen Les vinyes joves. No? La vinya jove, el problema que té és que no té un sistema radicular prou encara desenvolupat i és una mena d'adolescència, infantesa adolescència, i està molt més sensible als excessos i als defectes. La teva viticultura és biodinàmica o és ecològica? És biodinàmica. És biodinàmica. I els teus vins també? La viticultura, és a dir, l'agricultura biodinàmica és agricultura biodinàmica. Després entraríem a dintre la cuina, on hauríem de tenir en compte una sèrie de coses. Salut. Salut. Està bo el recet?